Jo estic molt agraït a la Generalitat per haver-me permitit fer el curs de prescriure el català, que m'ha ajudat molt a treballar, a millorar el meu treball amb els pacients i la meva vida diària. Tinc haver aprendit i aprovat el curs del B1. Ara, en aquests dies, farem l'examen del B2. Si tot va bé, farem el C1 l'any que ve. Per això reitero que estic molt agraït a la Generalitat i a l'Hospital de Móra haver-me permitit fer este curs. Moltes gràcies.